Bon vespre, siguin benvinguts a aquesta tercera vetllada filosòfica. La tercera d'aquestes vetllades que organitza el Patronat d'Estudis Osonencs en col·laboració amb l'Institut Ramon Muntaner, l'Institut Superior de Ciències Religioses de Vic i també la Universitat Internacional de Catalunya. Molt bé, doncs passem a presentar el ponent d'avui, el ponent que ens farà aquesta conferència sobre la lluita entre el Leviatan i l'home llop, la força i l'infortuni dels mites filosòfics de Thomas Hobbes. Passo, doncs, a presentar el doctor Roger Castellanos. Bé, el doctor Roger Castellanos, fill de Santa Eugènia del Congost, Tagamanent, és doctor en Filosofia Política per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor associat del Departament de Filosofia de la Universitat de Barcelona. Especialista en el pensament de Hobbes, és el secretari científic del butlletí Hobbes, que és una revisió crítica internacional sobre la bibliografia d'estudis hobbesians, que dirigeix el filòsof francès Yves Charles Zarka, i que està adscrit a la Hobbes Scholars International Association i al Centre Thomas Hobbes de la Universitat de París, Sorbona, alhora que des de 2023 surt publicat a la revista Convivium del Departament de Filosofia de la Universitat de Barcelona. Ha publicat també diversos articles acadèmics sobre filosofia hobbesiana a revistes especialitzades i ha impartit cursos i conferències tant a nivell nacional com a nivell internacional. En aquests moments està ultimant la primera traducció al català del Leviatan de Hobbes, juntament amb el professor doctor Josep Montserrat i Moles. Hi ha també una circumstància que em fa molta il·lusió poder explicar, i és que el doctor Roger Castellanos és ara mateix el nou director de la secció de Filosofia del Patronat d'Estudis Osonencs i, per tant, serà qui el curs vinent coordinarà aquestes vetllades filosòfiques. Així doncs, amb molt de gust, passo la paraula al doctor Roger Castellanos. Moltíssimes gràcies. És un veritable honor ser aquí, és un veritable honor que m'hagi convidat a la secció d'Estudis Filosòfics del Patronat d'Estudis Osonencs i bé, moltes gràcies a tots els que feu possible aquestes vetllades que són realment molt interessants en un lloc immillorable per pensar filosòficament, així que bé, espero poder contribuir i que ho trobeu interessant i en tot cas jo us presentaré una sèrie de problemes i espero que al final puguem entre tots plegats reflexionar-hi, ja sigui aquí o cadascú pel seu compte, però en tot cas serà interessant poder-ho posar en comú. Bé, l'Abel em va comentar, si vols parlar de Hobbes, presenta-ho, diguéssim, per la porta gran i doncs anem a parlar de dos grans mites filosòfics pel que es coneix Thomas Hobbes, que és l'home llop i el Leviatan, que tal com titula aquesta presentació són dos mites que afortunadament han fet famós aquest filòsof, que fa que més o menys a tothom li soni d'alguna manera o altra, però alhora és un infortuni que el coneguem d'aquesta manera, ja que tal com us intentaré il·lustrar, precisament la interpretació que es desprèn a través d'aquests mites ens porta segurament a uns certs equívocs pel que fa a la bona comprensió d'aquest filòsof anglès. Anem a veure si us convenço i si no, en parlem després. Bé, per començar, el filòsof Quentin Skinner, un filòsof actual de la Universitat de Cambridge, el 2002 va publicar un influent llibre sobre el mètode d'estudi filosòfic de la història de la filosofia, on insistia, es coneix de fet com l'escola de Cambridge, pràcticament ha fet escola ell en el seu mètode, ell establia que a l'hora d'estudiar els filòsofs del passat, sigui el que sigui, hem de tractar d'establir una relació comunicativa, és a dir, quan nosaltres diem que estem llegint Hobbes, en aquest cas, però
Plató, Thomas d'Aquino, qualsevol filòsof del passat, hem de pensar que no és una relació unilateral, és a dir, no som nosaltres que els llegim, sinó que hem de tractar d'establir-hi una comunicació. És a dir, una comunicació implica no només tractar de fer una interpretació unilateral d'allò que estem llegint, sinó també intentar entendre què és allò que l'emissor ens vol dir. Això en una relació normal, una relació comunicativa normal, és senzill. És a dir, si et diuen bon dia, tu respons bon dia. Si et diuen bon dia, tu no respons tinc gana, sinó que tu respons d'acord amb la intenció del missatge de l'emissor. Això, fer-ho amb un filòsof del passat, un filòsof mort i enterrat, un filòsof que va escriure en un altre idioma, que ha estat traduït i editat diverses vegades i que tenim una edició fragmentària que s'ha anat reconstruint al llarg del temps de la seva obra, és complicat. Per tant, és realment complicat tractar de dir estic llegint aquest filòsof. Realment, moltes vegades el que estem llegint són interpretacions ja predissenyades d'aquests filòsofs a partir d'aquells que se'ls han llegit. I nosaltres hem de poder tractar de comunicar-nos-hi. Això no és fàcil. Així, el que diu Quentin Skinner és que a l'hora d'interpretar els filòsofs del passat, el que hem de tractar és d'entendre quina era la seva intenció. Quina era la seva intenció? Què estaven fent mentre escrivien allò que van escriure? Perquè les seves idees les coneixem a través d'allò que van deixar escrit. Aleshores, allò que han deixat escrit, i per tal que això pugui perdurar a través del temps, Quentin Skinner parla de la força il·locutiva, és a dir, de la força que tenen les paraules per tal de poder transmetre un missatge i que ens quedi clar exactament què és allò que ens està volent dir aquell filòsof, aquell autor. Aleshores, podríem dir que la força o el poder fins i tot del mite filosòfic, en el cas de Hobbes és claríssim, en el cas de l'home llop, en el cas del Leviatan, són dos mites poderosos que tenen una força il·locutiva realment claríssima. I això fa que realment el seu missatge pugui suscitar un interès i un impacte. El que passa és que hi ha un altre sentit que dona Skinner, Quentin Skinner, al concepte de mite. I és que ell considera que a través de la lectura unilateral, és a dir, la lectura i la interpretació dels textos sense tenir en compte què és allò que realment ens vol dir l'autor, ens pot portar, de fet, a formar un mite sobre l'autor. Un mite sobre l'autor i les seves idees. Convertir l'autor, el filòsof, en una espècie d'animal mitològic. Un animal mitològic que realment no ha existit mai. I, per tant, aquelles idees que li atribuïm realment no van existir mai, ni les va dir mai, ni va tenir mai la intenció de dir-les, però han quedat com la interpretació majoritària d'aquell filòsof. I això, per tant, aquesta mitologia seria una clara reinterpretació del filòsof, el qual significa, essencialment, dir una cosa que realment no va dir. I aquesta és la força i l'infortuni dels mites filosòfics de Thomas Hobbes, que és que utilitza uns mites poderosos que alhora són l'infortuni per a la seva interpretació a través del temps. I és que Hobbes realment ens va deixar un llegat fosc. Ell mateix, d'alguna manera, ens va propiciar aquesta reinterpretació de la seva filosofia. Va ser conegut a través dels seus contemporanis i a través del temps com el monstre de Malmesbury. És que Hobbes va néixer, és un filòsof anglès del segle XVII, que va néixer a un poble que es diu Malmesbury i en aquest context la seva filosofia va tenir un impacte controvertit. I és que què va passar en el moment que va néixer Hobbes? Hobbes, quan va néixer, ell de fet ens va deixar llegat una autobiografia on diu que va néixer amb un germà bessó, i el germà bessó era la por. I és que quan va néixer, justament
estava acostant-se a les costes d'Anglaterra l'anomenada Armada Invencible, que sabeu que la denominació d'Armada Invencible és una de les primeres constatacions de l'humor anglès, ja que no és una atribució que li haguessin donat als propis espanyols, sinó que va ser el nom que li van donar els anglesos, ja que es va estavellar contra les costes d'Anglaterra, de fet. Però diguéssim que vivíem una època fosca, que a més va anar acompanyada de la Revolució Anglesa. Bé, com tots aquests fets històrics, una revolució o una guerra civil, depèn del bàndol que voleu triar, no? És la revolució gloriosa, si ho mireu des del punt de vista de Cromwell, és doncs, la guerra civil anglesa des del punt de vista del rei que va acabar guillotinat. Doncs, en tot cas, Hobbes va ser considerat per la seva filosofia política per uns un defensor de la monarquia, per altres un radical demòcrata. Ningú es va posar d'acord, però com que d'alguna manera va tocar la llaga, la nafra dels sectors escolàstics, dels sectors universitaris de l'època, va polemitzar amb tota la filosofia que en aquell moment era imperant, doncs, òbviament, no es va guanyar més amics que no pas enemics. Llavors, evidentment, el seu llegat va ser marcat per aquest nom, el monstre de Malmesbury. Veurem si és un monstre. Parlem primer dels mites, el clàssic mite de l'home llop. Ara veig que s'ha desfigurat una mica al PowerPoint, però no passa res. Si pregunteu quina és la frase cèlebre més coneguda de Thomas Hobbes, em sembla que estarem d'acord que tothom dirà l'home és un llop per l'home. Homo homini lupus est. Bé, em sap greu dir-vos que aquesta frase no és de Hobbes, d'acord? És a dir, aquesta frase certament la va escriure Hobbes, ara veurem on, però aquesta frase no se la va inventar Hobbes, de fet és un proverbi llatí. Aquesta frase ara veurem d'on la va treure, però és que a més tampoc la va posar a cap moment ni en cap punt important de la seva obra. Algú pensa, l'obra més famosa de Hobbes és el Leviatan, doncs si aquesta frase és tan coneguda ha d'estar necessàriament al Leviatan. Doncs no, no hi és. De fet, es troba a l'epístola dedicatòria d'una obra que va sortir el 1642, que es diu De Quive, el ciutadà, i consta aquesta frase a l'epístola dedicatòria, certament, ara veurem en quin context i de quina manera i en quin sentit, però en tot cas, veureu, com veieu, no es troba en el corpus central de la seva obra, per tant, en tot cas, què passa amb aquesta frase? L'home és un llop per l'home, aquesta mena de mitologia que es desprèn de la concepció que l'home, naturalment, es comporta en relació amb els altres homes com un llop, és a dir, com un depredador, com un individu agressiu, com un individu salvatge, com un individu violent. Per tant, la naturalesa humana és, segons el que es desprèn d'aquesta mitologia, i no us dic el que pugui pensar la gent en general, el públic en general, el que sigui Vox Populi, sinó el que s'ha interpretat realment durant molts anys per part de filòsofs destacats que han estudiat el pensament de Hobbes, és que, per Hobbes, la naturalesa humana és malvada. Perquè, segons Homo homini lupus, l'home és un llop per l'home, els éssers humans som dolents per naturalesa, som violents, som agressius, som tot el que es desprèn de la figura mitològica de l'home llop. Vejam, d'on surt aquesta frase realment? Aquesta frase, com a proverbi llatí, va ser difosa per Plaute, que és un escriptor romà que va viure entre el 250 abans de Crist fins al 184 abans de Crist. Plaute, a la seva famosa Cinària, que és la comèdia dels ases, en un moment donat va escriure la frase, que no és exactament l'home és un llop per l'home, sinó lupus est homo homini non homo, quam qualis sit non novit. És un llop, l'home per a l'home, no un home, quan no sap qui és. En quin context ho diu això, Plaute? Bé, si coneixeu la comèdia dels ases, i si no la coneixeu, jo us recomano que la cerqueu i la llegiu, que és divertida i és amena, veureu que en un moment donat el mercader arriba i té un deute per donar al senyor. Doncs
En aquell moment el senyor no hi és i apareix un dels seus esclaus i li diu: miri, mercader, el meu senyor en aquests moments no hi és, però em pot deixar a mi els diners i jo li donaré quan arribi. I el mercader li diu: sí, home, jo a vostè no el conec, no li donaré pas aquests diners, que vingui el mercader. I diu: però què s'ha pensat vostè? M'està tractant a mi de lladre? M'està acusant de ser un lladre? I així comencen una discussió on es comencen a insultar de mala manera i finalment un segon esclau intercedeix a la discussió i els diu: a veure, tranquils, es pacifica, tracta de trobar un moment de pau i llavors és quan el mercader li diu a l'esclau: no t'enfadis, no t'estic acusant de lladre, no t'estic acusant de malfactor. I llavors és quan diu: és un llop l'home per a l'home, no un home quan no sap qui és. És a dir, no et conec, desconfio de tu. No t'estic dient que siguis dolent necessàriament, però és que no sé qui ets i podries ser dolent i per això no et dono els diners. Bé, aquest matís conceptual és prou important per entendre que això no és exactament el mateix que dir que l'home és dolent per naturalesa en tots els casos i en tots els sentits. I, sens dubte, Hobbes era un gran coneixedor de la literatura clàssica i, per tant, quan estableix aquesta frase, no l'estableix per casualitat, sinó que l'estableix amb clara consciència del que està volent dir. La desconfiança. Com diu Hobbes en el Leviatan, és de la desconfiança que procedeix la guerra, no pas de la maldat. Què diu realment Hobbes en aquesta epístola dedicatòria? És a dir, en aquest moment, podríem dir important, rellevant, sí, secundari, sens dubte, des del punt de vista de la bibliografia de Hobbes. En realitat, ell diu: homo homini deus et homo homini lupus est. És a dir, l'home és un déu per l'home i l'home és un llop per l'home. Sembla que la literatura filosòfica se'ls va escapar la frase sencera, que realment estava dient l'home és un déu per l'home també, no només l'home és un llop per l'home. Però se'ls va escapar, o no van tenir ni tan sols el rigor, d'acabar de llegir el paràgraf. No estic parlant d'acabar de llegir una obra de 500 pàgines, estic parlant d'acabar de llegir el paràgraf on deia aquesta frase tan famosa que va marcar la interpretació de Hobbes com diu que la naturalesa humana és dolenta. Bé, què diu? Fixeu-vos-hi. La primera, és a dir, l'home és un déu per l'home, fa referència a les relacions dels ciutadans entre si. La segona, a les relacions entre repúbliques. Per tant, algun matís s'està mostrant aquí. Diu: en la justícia i la caritat, virtuts de la pau, els ciutadans mostren certa semblança amb Déu. Però entre les repúbliques, la maldat dels homes dolents, no de tots els homes, dels dolents, obliga els bons a recórrer per la seva pròpia protecció a les virtuts de la guerra, que són la violència i el frau, és a dir, a la naturalesa depredadora de les bèsties. Fixeu-vos, només calia acabar de llegir el paràgraf per adonar-nos que realment Hobbes no està dient l'home és dolent per naturalesa. Hobbes està dient que, de fet, l'home és un déu per l'home en tant que ciutadà i que les virtuts o el comportament propi del ciutadà justament són, perquè si no, no seríem ciutadans, els de mantenir la pau. Veurem això cap on va. I que són, en tot cas, els estats que es fan la guerra que provoquen que l'home acabi prenent aquesta actitud depredadora que podríem considerar malvada. Però és que algú coneix una guerra en què no es produeixin maldats? Bé, veurem ara el segon dels mites, el mite del Leviatan. Després els posarem en ordre, perquè he parlat d'una lluita entre l'home llop i el Leviatan. Doncs bé, el Leviatan, que és el nom de l'obra magna més coneguda de Hobbes, escrita en anglès el 1651, traduïda per ell mateix el 1668 en llatí, va ser l'obra més difosa, més coneguda, va ser de fet, una reelaboració d'aquesta obra que us he citat fa un moment, que és on apareix en aquesta epístola dedicatòria a la frase de l'home és un llop per l'home, en aquest context, que era el de Kiwe. Doncs el Leviatan, que és l'obra més coneguda de Hobbes, que és un tractat de filosofia política, si us hi fixeu, aquí no es veu pròpiament en la imatge, veureu que
A dalt de tot hi ha una frase que potser no es llegeix però es pot intuir que hi ha unes lletres. Aquestes lletres les he transcrit aquí i és que posa non est potestas super terram quae comparetur ei. És a dir, no hi ha cap poder sobre la terra que s'hi pugui comparar. I això és extret del llibre de Job. En una versió, per cert, que no trobareu en la Bíblia interconfessional, perquè de fet és una traducció, és una Bíblia que havia utilitzat Hobbes, que no és pròpiament la traducció que trobareu actualment a la Bíblia més actualitzada. Ho dic perquè si la busqueu us costarà una mica trobar-la a la traducció en català, tal com l'he posat, l'he traduït directament, diguéssim, de la frase llatina. Aquest aclariment és més que res perquè veieu d'on surt aquesta frase. Bé, certament el Leviatan, que en aquesta versió de la Bíblia parla que és un gran monstre, no? Aquest gran monstre que d'alguna manera en el frontispici del Leviatan surt il·lustrat amb aquesta figura d'un, aparentment sembla un rei, oi que sí? Sembla un rei, té una corona. Això també veieu que Hobbes tampoc posa gaire de la seva part a l'hora de reinterpretar la seva filosofia, perquè realment podríeu pensar, clar, llavors és obvi que es consideri que és un monàrquic. Bé, és un monàrquic. Veurem. Si us hi fixeu una miqueta més en aquest frontispici del Leviatan, veureu que l'armadura, la cota de malla aquesta que porta aquest sobirà, aquesta persona sobirana, no s'aprecia prou a la imatge, però veieu que té com una espècie de dibuixets. Aquests dibuixets, si féssim un bon zoom, amb una bona imatge, us adonaríeu que són persones, són els ciutadans. És a dir, el cos del sobirà, per qui està format? Pels ciutadans que miren el sobirà. I és que Hobbes sempre parlarà de la sobirania formada per un home o per una assemblea d'homes. És a dir, la sobirania ho és tant si parlem d'una democràcia com si parlem d'una monarquia. Tant se val. Poder sobirà és sobirà. Però no, això no està d'alguna manera marcant quina és la forma de govern que ha de prendre. Bé, sembla que del mite del Leviatan es desprèn, i com he dit, Hobbes ho posa fàcil per interpretar-ho així, doncs la figura d'un veritable dèspota, una persona poderosíssima a qui li estem entregant tot el poder i que pot fer exactament tot allò que vulgui. I per això, per exemple, la filòsofa Hannah Arendt va afirmar que això tenia alguna cosa a veure amb els totalitarismes. Jo diria que, de fet, Hobbes té alguna cosa a veure, segur, amb els totalitarismes. De fet, té alguna cosa a veure tant amb els totalitarismes com amb les democràcies liberals, com amb els règims socialistes, com amb qualsevol forma de govern que hagi pogut existir al llarg de tota la modernitat i època contemporània, ja que Hobbes és el fundador de la concepció de la sobirania política moderna sobre la qual es basa l'estat-nació modern. I l'estat-nació modern és estat-nació aquí, ho és a la Xina, i ho és a Rússia, i ho és a tants altres llocs, tenint en compte la immensa diversitat de règims polítics que hi ha. En tot cas, si són sobirans allà i aquí. I això és normal. Per tant, que trobem aquests desequilibris. I allò que va passar durant l'època de la vida de Hobbes, que el van acusar de monàrquic i de democràtic, alhora ha passat també en la seva recepció posterior. Se l'ha acusat de totalitari, però també de fundador del liberalisme. No ens aclarim. De cap manera no ens aclarim en Hobbes. I és que, com deia Skinner, tractar de fer mitologies dels autors del passat ens porta a això. Tractar de posar etiquetes, d'adscriure'ls en un corrent polític o ideològic és un error perquè Hobbes no podia considerar-se realment precursor d'una cosa que no existia, ni del liberalisme, ni del totalitarisme, ni del socialisme, ni de cap corrent. Tots el van llegir Hegel, el va llegir Marx, el va llegir Locke, el va llegir Montesquieu, el va llegir realment tota la filosofia política, Kant, el va llegir tota la filosofia política moderna. Però això no vol dir que Hobbes combregués amb algun o altre més, d'acord? Bé, Hobbes, doncs, mireu, aquesta imatge potser es veu una miqueta millor, la conformació del Leviatan en aquesta congregació de tots els ciutadans que conformen el cos de la sobirania. Hobbes defineix al capítol 17 del Leviatan el sobirà o la república sobirana com una sola persona, dels actes de la qual una gran multitud, mitjançant els pactes mutus dels uns amb els altres, n'ha fet de cadascú l'autor
a fi de poder utilitzar la força i els mitjans de tots tal com ho consideri convenient per a la seva pau i defensa comuna. Això és la definició del que acabarà esdevenint l'estat modern. I aquesta és la definició que Hobbes estableix al segle XVII al Leviatan. Bé, arribats a aquest punt, quin és veritablement l'objectiu de la filosofia política de Hobbes? Doncs ell considera que mitjançant la política hem de poder aconseguir la pau. És a dir, ell considera que la política, l'objectiu primordial, fonamental de la política, és la pau. Com veureu, la llei fonamental de la naturalesa que estableix Hobbes no és que l'home sigui dolent per naturalesa, no és si gira el teu veí, pren-li allò que té, sinó que la llei fonamental de la naturalesa per Hobbes és cada home hauria de procurar la pau en tant que tingui esperança d'obtenir-la i quan no la pot obtenir, que pugui cercar i utilitzar totes les ajudes i avantatges de la guerra. Bé, aquí veiem una frase que s'està referint a la pau alhora que ens està obrint les portes a la possibilitat de la guerra. Això és exactament aquella definició que hem vist de homo homini lupus, però també de l'home és un déu per l'home. Arribats a aquest punt, per fer un resum molt sintètic del que està proposant Hobbes en la seva filosofia, ell considera que nosaltres, els éssers humans, som per naturalesa iguals i lliures. Aquesta igualtat i llibertat per Hobbes no són beneficis, sinó que ell considera que la llibertat i la igualtat absolutes ens comporten el conflicte. Perquè, clar, si jo tinc dret a tot i qualsevol de vosaltres teniu dret a tot i tots alhora tenim dret a tot, aquest tot, què és? Hi haurà algun moment, hi haurà algun punt en què podem arribar a un conflicte en el moment en què hi hagi una cosa que vulguem alhora i que hi tenem tots drets a l'ensems. Aleshores, clar, què passa alhora? Que som iguals per naturalesa. Això vol dir que no hi ha ningú que sigui un heroi, que sigui més fort o més intel·ligent necessàriament que els altres. De manera que aquesta igualtat, tenint en compte que som tots lliures d'obtenir-ho tot, ens porta necessàriament al conflicte en cas que no existeixi unes normes comunes. És a dir, establir unes normes per determinar què és teu i què és meu. Això significa afirmar que som dolents per naturalesa, que ens ho prendrem tot? No. Això significa que en cas que aquestes sales siguem tots bons, altruistes i solidaris per naturalesa, tan sols que n'hi hagi un que no ho sigui, què farem amb aquest un? Amb quin dret podrem dir-li que no té dret a tot allò que vol si no hi ha cap norma que hagi impactat entre tots nosaltres per determinar què és teu i què és meu? Aquest és el problema de la manca de govern per Hobbes, de la manca de sobirania, que significa bàsicament l'existència d'una instància comuna que entre tots hàgim consentit que pugui decidir allò que és teu, allò que és meu, allò que és just, allò que és injust. I això pot ser un home, pot ser un monarca o pot ser una assemblea democràtica, tant se val. Però tant si estem parlant de la democràcia més radical que us pugueu imaginar com del monarca més absolut i únic que ens puguem imaginar, en tots dos casos estarem parlant d'una sola instància on es decideix tot. Aleshores, Hobbes, per fer una lectura final que il·lustra una mica aquesta posició o aquesta desconfiança més que maldat del que està parlant Hobbes, en el capítol 13 del Leviatan diu «Pot semblar estrany per a alguns homes que no hagin mesurat bé aquestes coses el fet que la naturalesa dissociés i fes que els homes fossin aptes per envair-se i destruir-se els uns als altres». Això no diu que sigui bo, no diu que sigui una cosa de la qual ens neguem d'orgullir. Però, sens dubte, si mirem el passat, si mirem el present, si mirem la nostra història, malauradament, la humanitat, el conflicte, la guerra, la inestabilitat, són permanents. I això és el que Hobbes ens està dient. No parlo del que m'agradaria, sinó del que dissortadament és. Diu... Podria, aquesta persona que no hagi mesurat bé aquestes coses, diu, al no confiar en aquesta inferència a partir de les passions humanes, desitjar potser que el mateix fos confirmat per l'experiència, que acabo de dir, aquesta experiència que de fet ja tenim sobre el conflicte humà. Deixem, per tant, que consideri per si mateix que quan surt de viatge
s'arma, això no ho fem nosaltres afortunadament a dia d'avui, i tracta d'anar ben acompanyat, això sí, malauradament. Molts cops hem d'anar ben acompanyats quan sortim de casa o de viatge. I quan va a dormir, tanca les seves portes, una cosa que tant al segle XVII com ara encara fem. Quan, fins i tot, és a casa seva, tanca les seves calaixeres. I això quan sap que hi ha lleis i funcionaris públics armats per venjar-se de totes les injúries que puguin cometre's contra ells. Quina opinió té dels seus conciutadans quan cavalca armat, dels seus veïns quan tanca les seves portes i dels seus fills i servents quan tanca les seves calaixeres? És que ell no acusa la humanitat amb les seves accions, tant com jo ho faig amb les meves paraules? Perquè, fixeu-vos, quan vosaltres tanqueu la porta de casa vostra, esteu insinuant o esteu acusant els vostres veïns de lladres? Imagineu-vos, no? Arribes a casa teva i comproves si la porta del veí està oberta o tancada i penses, ostres, l'han tancat, m'està dient lladre? I ofendre's. No, tanquem les portes no pel veí, tanquem les portes pel desconegut. I és que és del desconegut del que desconfiem, no de la humanitat mateixa. Els coneguts amb qui podem confiar, alguns altres coneguts amb qui desconfiem, però en qualsevol cas desconfiem especialment d'aquells que no coneixem, que és allò que sortia reflectit, de fet, en la comèdia dels ases. I finalment Hobbes acaba de reblar aquest argument dient però cap de nosaltres acusa la naturalesa dels homes en això. No està dient que siguin dolents. Els desigs i altres passions de l'home no són pecats per si mateixos, ni tampoc no ho són les accions que procedeixin d'aquelles passions, fins que no coneguin una llei que els ho prohibeixi. Que fins que les lleis no són creades no poden ser conegudes, ni cap llei no pot ser creada fins que no s'hagi acordat quina persona la farà. Quina persona? Una persona jurídica s'entén aquí, És a dir, sigui el monarca o l'assemblea democràtica, tant se val. Quina persona la farà aquesta llei? Però per què hauríem d'intentar demostrar als homes doctes el que és fins i tot conegut pels gossos que de dia aborden els visitants desconeguts i de nit a tothom? Els gossos són conscients, igual que nosaltres, o més, d'aquesta desconfiança, i amb això no estan acusant de maldat, sinó que estan desconfiant d'aquell que desconeixen. I per tant, aquest home llop en realitat és aquest potencial home llop que pot aparèixer en el moment que desconfiem de la persona. És una mitologia. Nosaltres no diem que hi hagi homes llops. Sabem que n'hi ha de llops. No sabem on són i qui són. Si els sabem, ens en prevenim. Però els que ens fan més por són els que no coneixem. I és d'aquest desconeixement que procedeix aquesta por. I d'aquest desconeixement que procedeix aquesta por se'ns fa necessari tenir unes normes comunes. I aquestes normes comunes qui les decideix? Doncs hem de decidir qui les decideix. I aquestes normes comunes són les lleis. I aquestes lleis són les que ens diuen què està bé, què està malament, què està prohibit fer, què està permès fer. Perquè al final hi ha una llei que en algun moment es va decidir, no ho sé, en el Codi de Hammurabi ja apareixia, no? Que és que estava prohibit robar. I per què vam prohibir robar? Estàvem dient que tots som uns lladres? No, estem dient que si el desconegut en roba, sapiguem que aquest desconegut, en el moment que cometi el robatori, doncs hi haurà una conseqüència. Òbviament, les conseqüències del nostre actual Codi Penal no són les del Codi de Hammurabi, afortunadament, però sí que és veritat que aquestes conseqüències el que ens donen a nosaltres és la seguretat que dissuadeixin el crim. I tanmateix està prohibit robar i es cometen robatoris. Està prohibit assassinar i es cometen assassinats. I per això mateix estem tancant les nostres portes i quan anem de nit o anem de viatge procurem anar ben acompanyats. No estem dient que siguem tots llops, però ens va bé tenir un leviatan que intenti collar curt el possible home llop, que no coneixem, no sabem del cert si hi és, però com que sabem que hi ha llops, doncs tractarem de prevenir-nos-en. Doncs moltes gràcies per la seva atenció.
Molt bé, Roger, moltíssimes gràcies per la conferència. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna qüestió, algú voldria formular alguna pregunta. Sí, si us plau. M'ha sobtat la lectura, perquè no... és la primera vegada que ho sento. Aleshores, com argumentaries més la defensa de la teva lectura si, almenys des de l'àmbit acadèmic, no s'ha posicionat mai Hobbes de la tradició republicana? S'ha posat l'escola històrica escocesa, Ciceró, Adam Smith, Kant, Rousseau, Locke, però mai s'ha posat Hobbes en aquesta tradició d'un republicanisme democràtic. I aleshores per això m'ha sobtat la lectura que has fet. Sí, gràcies per la pregunta. Sí, la lectura hegemònica o majoritària, òbviament, és la contrària, i per això he fet la conferència sobre aquest tema, perquè si no, no tindria interès. De fet, tenim pendent al Wikipedia en català de dir-los que posin, o sé que es pot esmenar, però posen que això de l'home és un llop per l'home, Hobbes ho diu al Leviatan. O sigui que això ho hauríem d'intentar esmenar. En tot cas, Hobbes no és republicà, i de fet contrasta amb el republicanisme. I de fet, per aquest motiu vam escollir la traducció de la paraula Commonwealth, que és la que utilitza de fet Hobbes per referir-se a l'Estat, molts cops utilitza Commonwealth, per república, justament perquè ell el que està fent és utilitzar molts cops el llenguatge escolàstic, però també del republicanisme, entre d'altres, i el tracta d'invertir. És a dir, li dona un nou significat per utilitzar el mateix. Per això Hobbes parlar de república és del tot adient, perquè li està donant tot un altre significat. Per què Hobbes està impugnant el republicanisme, però tot i així es pot considerar democràtic? Clar, què vol dir democràcia? No és exactament el mateix que el republicanisme. El republicanisme el que està dient és que perquè un estat sigui virtuós o just, ha de tenir tota una sèrie de característiques. Podríem dir que Hobbes, en part, està mantenint certes tesis d'aquest republicanisme en el moment, per exemple, que està dient bé, quin és l'objectiu, la funció, hi ha un capítol que diu quina és la funció del sobirà? Diu, la funció del sobirà és el benestar del poble, és a dir, és governar pel bé comú. Això podríem dir que té un punt republicanista. Però per què s'hi oposa el republicanisme? Perquè el republicanisme diu el bon govern és d'aquesta manera. I Hobbes diu no, davant de tot, els bons governs seran jutjats per la història, per dir-ho així, seran els seus ciutadans que al llarg de la història podran anar consentint o dissentint amb els seus governs. No tenen dret a fer-ho, però si un govern no està exercint bé les seves funcions, provocarà guerres civils i rebel·lions. Que Hobbes diu, no tenen dret a fer-ho, però passaran, perquè és un govern injust. És un govern que no està actuant d'acord amb el bé comú. Però clar, no pot compartir amb el republicanisme que hi hagi un determinat tipus de bon govern perquè ell considera que el pitjor dels mals de la humanitat és la guerra. I per tant, el pitjor dels governs imaginables sempre serà millor que la guerra. Ell això és el que està impugnant d'alguna manera la tradició republicana, perquè està dient, de fet, contra Aristòtil, diu la monarquia, la tirania són el mateix. L'aristocràcia i l'oligarquia són el mateix. La democràcia, i diu Hobbes, l'anarquia, és el mateix. Diu, simplement són dos noms diferents que la gent dona al seu govern, en cas que hi estigui a favor, li diu monarquia, en cas que hi estigui en contra, li diu tirania. Però la qüestió, per ell, és de nombre. És de nombre, si és un, si en són uns quants, o si és tot el poble. Això és el que defineix les formes de govern per Hobbes. A partir d'aquí, el que ell considera és que el que ha de fer un govern és ser sobirà. És ser sobirà. I, per tant, aquest és l'objectiu de la seva filosofia política, que sigui sobirà. I què vol dir que sigui sobirà? Doncs que sigui capaç de mantenir la pau i la seguretat.
Clar, això què vol dir? Aquest és el problema. És el gran escull de la filosofia hobbesiana que fa que tingui totes les interpretacions possibles. Doncs això, evidentment, pot justificar un govern totalitari. I tant. Però també un democràtic, perquè Hobbes ho diu. Una democràcia, si és sobirana, endavant. Però jo diria, també, si una monarquia doncs ho és, endavant també. I clar, aquesta és la gran diferència que hi ha amb el republicanisme. Davant dels valors de pau i seguretat, queden en l'alma els valors d'igualtat i llibertat, que són els que s'ha fundat el concepte de la democràcia. És un sobte que tu no tinguis cap objecció a posar-lo al costat d'una tradició liberal que encara és No, jo tinc moltes objeccions, Jo he dit que hi ha hagut una lectura de Hobbes, o sigui, hi ha hagut una lectura molt important de Hobbes com a fundador del liberalisme. Això hi ha sigut aquesta lectura i, de fet, Hobbes va ser restituït pels utilitaristes anglesos al segle XIX i a partir d'aquí hi ha hagut tota una visió, sobretot a través de la tradició del contracte social i del just naturalisme, la idea que l'home és igual i lliure per naturalesa, i a partir d'aquí aquí s'ha fundat tota una tradició que han anat contestant diversos i han anat refinant diversos autors. Locke, per començar, si llegeixes Locke, que és el segon tractat del govern civil, és pràcticament un calc de la filosofia política de Hobbes, però amb un afegit normatiu o moral que li afegeix i que el fa més proper a la tradició liberal. Per això, pròpiament, potser Locke seria més a la base del liberalisme, però al final Locke també està a la base, o sigui, Hobbes també està a la base de Locke, perquè el que és la posició sobre el pacte, el contracte, Hobbes no és liberal, sens dubte. És a dir, per Hobbes la sobirania ha de ser absoluta, indivisible i irresistible, en tots els casos. Per tant, sens dubte, això és una posició que de republicana en té poc. Aleshores, jo hi estic completament d'acord que no és republicà. Ara, que pot ser que no pot ser, que ha causat influència sobre totes les tradicions polítiques de la modernitat, sens dubte, perquè és que el van llegir tots, per bé o per mal, però més aviat el van llegir tots per mal i van tractar de contestar-lo. Clar, perquè fixeu-vos, diu, en l'estat de naturalesa aquest, que som tots iguals i tots tenim llibertat i dret a tot, acabaríem amb una guerra. I aquesta guerra Hobbes l'anomena de tots contra tots. I diu, fem un pacte i establim un poder comú, que estableixi què és just, què és injust, què és teu, què és meu, i llavors obtindrem la pau. Però què passa a nivell internacional? Doncs que cadascun d'aquests poders comuns, per separat, són com aquests individus de l'estat de naturalesa. Com que no hi ha un poder comú a nivell internacional, tots els estats estan en guerra de tots contra tots. Doncs, per exemple, tenim Kant i la pau perpètua. I Kant, amb la pau perpètua, intenta, certament, respondre a aquest dilema que ens ha deixat Hobbes, dir, ostres, no pot ser, no m'agrada, a mi no m'agrada la idea de dir, és inevitable la guerra de tots contra tots a nivell internacional, però malauradament, si mirem la història des del segle XVII fins ara, doncs jo no vull dir que sigui bo, ni que estigui bé, però sens dubte raó no li faltava massa, perquè hem vist que la guerra ha continuat i continua a dia d'avui, per tant no li hem posat solució. I Kant, sens dubte, va posar les bases del que avui en dia és les Nacions Unides, i no és el que ell estava proposant exactament, però, sens dubte, no estem en un punt que puguem parlar d'una pau perpètua, sinó més aviat d'una guerra que és que ara més aviat de tambors de guerra, no? Per tant, aquesta és la vigència. Però bé, que concordo amb aquesta posició. Molt bé, tenim alguna altra pregunta? Sí. Enric, sisplau. Un moment, que passarem el micròfon. Bé, gràcies per la conferència, molt interessant. Des de l'absoluta ignorància, a mi m'ha sorprès molt el que ha comentat vostè del mite, com s'ha convertit en mite aquesta sentència de Hobbes. Ho ha comentat una mica al principi, que gairebé sembla fruit de l'atzar,
però m'agradaria demanar-li de nou com és possible que s'hagi produït aquest mite d'una manera tan gairebé contradictòria, no? Com és possible? Perquè ja ho ha comentat al principi amb aquells 2 punts, però m'agradaria perquè m'ha sorprès moltíssim, bàsicament perquè la meva educació filosòfica s'acaba a batxillerat i m'havien explicat això, llavors, i jo diria que encara se segueix explicant. Llavors, és bastant xocant. Gràcies. Concretament, sobre l'home és un llop per l'home, no? M'imagino. Sí, no, clar, és una visió que s'ha anomenat el pessimisme antropològic de Hobbes, no? Com la lectura hegemònica que hi ha hagut i que afortunadament es comença a contestar. Però ha quedat, clar, des de... Una cosa són els que estan especialitzats en Hobbes i només parlen de Hobbes, que aquí diguéssim que la cosa doncs, està més digerida, però curiosament, tot i que diries, bé, els que parlem de Hobbes ja ho sabem això, que no és ben bé així, però després vas a buscar doncs, una referència de Hobbes en un article de filosofia especialitzat, que simplement posi Hobbes allà al mig per parlar d'un altre autor, d'un altre tema, o el que sigui, i de cop et comences a trobar això, l'home és un llop per l'home, o un exemple, o fiquen la figura del Leviatan com una figura d'una cosa terrible i que fa molta por i que realment... Bé, com ha passat això? Realment, Hobbes ens ho ha posat fàcil. Clar, la figura de Hobbes i el seu llenguatge és un llenguatge polèmic, provocador, i que està tocant les bases de tota la filosofia del seu temps. I, a més, no només està impugnant el dret diví del moment, amb el dret natural, sinó que també està, perquè està clar, està dient, els monarques ho són per consentiment, això no agrada gens. Els monarques dir, no, som tots iguals per naturalesa i els monarques ho són per consentiment, això no els agrada gens als monarques, i per tant li diuen a Hobbes, ets un radical, no? I al contrari també passa, no? Perquè ell parla d'aquesta figura sobirana. Bé, el que ha passat d'alguna manera és que s'ha anat formant una mitologia sobre això pel que fa al Leviatan, pel que fa a l'home llop, doncs s'ha anat formant una mitologia sobretot per aquest ús que ell fa del llenguatge, sobretot a la retòrica que utilitza Hobbes moltes vegades ens pot conduir a aquests equívocs, perquè ell parla de, per exemple, la guerra de tots contra tots, és un concepte hobbesià. És que ell ens està posant moltes figures mitològiques realment i moltes figures retòriques que ens condueixen a pensar que la nostra naturalesa humana és terrible. Clar, a mi no us agradaria llegir un llibre que digués la llibertat humana absoluta, la llibertat absoluta de la humanitat és fantàstica? O que la igualtat absoluta de la humanitat és fantàstica? A mi m'encantaria, no? Dir, ostres, la llibertat és una cosa bona, sembla, no? I la igualtat també, per tant, com més millor, no? Doncs Hobbes ens diu que no, que justament és el contrari. I clar, tota la seva retòrica i com construeix la seva filosofia ens condueix a aquest equívoc. O sigui, jo penso que Hobbes hi fa molt perquè això acabi passant, però el fet que tingui tants detractors reals, doncs, per qüestions més profundes de la seva filosofia, doncs jo crec que s'agafen a través d'aquests mites per generar una sèrie d'interpretacions erràtiques. I com sempre ha passat i com passa actualment amb la política, perquè al final Hobbes intervé en les polèmiques polítiques del seu moment i per tant, com passa actualment amb la política i de fet també passava a l'antiga Atenes i ha passat tota la vida, doncs quan vols anul·lar el teu adversari polític o filosòfic o religiós o el que sigui, doncs tractes de reduir-lo a l'absurd. I t'agafes a aquells elements retòrics que et permetin generar-ne una caricatura i el que jo he dit, un mite, que al final és com una espècie de caricatura, no? I jo penso que amb això, per exemple, hi ha una obra de les primeres que es coneixen que va compilar tota la bibliografia hobbesiana que es diu Catching the Leviathan, és a dir, caçant el Leviatan, que és contra Hobbes, i allà es va popularitzar el terme del monstre de Malmesbury, i totes aquestes mitologies han anat arribant, fins al punt que, us he dit, Locke, si llegiu el segon tractat del govern civil de Locke, que és una obra molt curteta, que és per cert la que s'estudia, la que entra a selectivitat, perquè Hobbes no entra a selectivitat, però Locke sí. I si llegeixes Locke, dius, però si és el mateix que dic Hobbes, però ho diu més simplificadament, i fica una mica de cullerada de sucre, perquè quedi una miqueta més maco,
em refereixo a aquesta obra en concret, després hi ha la part de l'epistemologia i altres qüestions que són més interessants, però en aquest punt dius, bé, us agradi o no Locke? No hi entro. Em falta una citació. És a dir, si estàs reproduint el que acaba de dir Hobbes, com és que no dius en cap moment que has llegit a Hobbes? I pel que fa a Rousseau, igual, d'on treus aquesta idea del contracte? Com és que no cites a Hobbes? I pel que fa a Kant, per què et planteges la pau perpètua i estàs dient-nos que això no és veritat, que necessàriament acabarem tots en guerra? O, al contrari, per què prens d'alguna manera la paraula a algú i estàs dient intentem pensar un poder comú que ens porti a la pau i no cites a Hobbes? Hobbes, tothom en parla però ningú el cita. I és que va esdevenir realment un problema citar Hobbes, perquè era citar el monstre de Malmesbury i ningú volia parlar de Hobbes. Terrible. Clar, parlar de l'home llop, del leviatan, d'aquestes figures retòriques que t'acusaven d'ateu, t'acusaven de demòcrata radical o d'absolutista o de tot, és igual, no quedaves bé amb ningú. Llavors ningú citava Hobbes i així ha quedat, però tothom l'ha llegit. Ja us dic, fins i tot Marx l'ha llegit, i molt. I és que, per exemple, imagineu-vos si l'ha llegit, que us diria que si la idea, una de les idees més importants de Marx, tothom té al cap la idea de la plusvàlua, doncs aquesta idea de la plusvàlua, Marx l'elabora en uns manuscrits previs al Capital, on està discutint justament la idea del valor de Hobbes. És a dir, fins i tot en Marx, liberal, marxista, totalitari, Carl Schmitt, una altra figura del segle XX, amb alguna relació amb els nazis. Sembla que va ser justament el filòsof francès que he citat abans, Sartre, que deia que Carl Schmitt era nazi, però no prou nazi com perquè no fos represaliat pels propis nazis. Però Carl Schmitt, per exemple, va ser un dels que va posar un altre cop Hobbes a la palestra des d'una altra posició radicalment diferent. O sigui, tothom ha parlat de Hobbes i gairebé ningú bé. O molta gent, si n'ha parlat bé, no l'ha citat. Molt bé, tenim alguna altra pregunta? Sí. Un moment, David, que passes el micròfon. Sí, en primer lloc, gràcies per la conferència. Et volia comentar quan, no sé si seré prou exacte, si no em rectifiques, que quan Leibniz posa les bases de la construcció europea i la funda diverses societats científiques, per tant, buscant una certa pau en el continent, tu penses que és una reacció contra Hobbes o es pot entendre de forma complementària? Gràcies. Clar, aquesta tesi en concret, clar, tal com ho comentes, mira, no ho havia pensat, des del punt de vista de Leibniz. Ara, clar, què passa? En aquell moment podríem dir que ja no ve directament de la posició hobbesiana, sinó de la seva herència de reflexió política. M'atreviria a dir. Ara, això s'hauria d'investigar, no? S'hauria d'investigar si en aquest cas concret no tinc proves. No tinc proves, però tampoc tinc dubtes que tenia present Hobbes, perquè al final tothom que s'ha referit als problemes de la pau, als problemes de la violència, i això ho ha tractat des d'una posició epistemològica, és a dir, que ha tractat d'entendre com entenem el món per poder entendre què passa amb la guerra, què passa amb la pau i què passa amb la moral i què hi té a veure tot això amb la nostra realitat, com és el cas de Leibniz i tants altres. Doncs, d'alguna manera, tots han anat a parar en algun moment a Hobbes i ho han reflexionat, però clar, fins i tot Hegel no és que citi de manera sistemàtica a Hobbes, més aviat el deixa de banda, també, fins i tot Hegel. Per tant, és allò que dic, no tinc proves però tampoc dubtes. Molt bé. A mi també m'agradaria fer una pregunta. Has comentat que, segons Hobbes, el fi del poder polític és que sigui sobirà, que sigui, per tant, absolut, exhaustiu. Des d'aquesta perspectiva, des de la perspectiva de Hobbes, quin paper jugaria l'ètica en l'exercici del poder polític?
sigui, la resposta curta és cap. La resposta llarga és és que la moral per Hobbes són les lleis naturals i les lleis naturals no són res més que preceptes de la raó. Per tant, al final, dir que una cosa és ètica és que una cosa és racional. És a dir, és allò que diria més de sentit comú. Aleshores, quin paper juguen les lleis naturals, que seria els fonaments ètics, en la filosofia política? Doncs són una espècie de guia racional. Però és que no obliguen, perquè diu Hobbes, les lleis naturals són lleis eternes, són divines, són preceptes de la raó, però tenen un inconvenient, i és que les lleis naturals, almenys en aquest món, en el regne de Déu ja és una altra cosa, en el nostre món, que diu Hobbes no és el regne de Déu, el nostre món, una polèmica important en l'època, per cert, és que no tenen un poder que pugui fer efectives aquestes lleis. És a dir, les lleis naturals no existeix un codi penal sancionador que pugui dir, si tu incompleixes una llei natural, per exemple, la de cercar la pau, que seria la fonamental, doncs vindrà la policia i et detindrà. I et jutjarà un jutge i, d'acord amb el que digui el Codi Penal, et posaran a la presó més o menys anys. No. Llavors, clar, Hobbes diu, les lleis sense l'espasa no són lleis. I per tant, quin és el paper que juguen aquestes lleis naturals? D'entrada, seria la inspiració de la llei civil, perquè diu que al final la llei civil i la llei natural són, amb altres paraules, però vindria a ser dues cares de la mateixa moneda. El que passa és que, clar, pot no ser així. Pot no ser així, perquè la llei natural no està obligant en cap moment a la llei civil que sigui d'una determinada manera. Aquí hi ha el tema, i aquí hi ha la qüestió amb el republicanisme, que és que Hobbes diu és perfectament just i lícit i legítim que un sobirà faci una llei contrària a la llei natural. Ara ja s'ho farà. Ja s'ho farà, perquè si un sobirà comença a governar contra la llei natural i a fer lleis que vagin contra la llei natural, seran immorals. Per tant, seran irracionals. I si la raó ens porta al pacte, a la pau, què passarà? Doncs generarà la guerra civil i la rebel·lió. Per tant, Hobbes diu que la moral és una guia pel manteniment de les condicions de sobirania i que s'ha de seguir si es vol que perduri. Però el problema és que ell no ens pot assegurar que això hagi de ser així necessàriament. Hobbes no perdrà el temps des del seu punt de vista a dir no, és que el govern ha de ser així, o sigui, totes les lleis civils han de ser morals, han de ser així. Per què? Perquè Hobbes és un filòsof realista i dirà això no és el que passa al món. Al món es fan lleis que no són necessàriament morals o racionals i bé, pot anar funcionant l'Estat igualment. Algunes lleis no ho són de racionals. El problema és que els humans tenim aquest problema, que som una mica indomables i llavors costa molt de saber per on se'ns ha de collar, que Toma Llop, que no el veiem però hi és, sabem que hi és, doncs no sabem com caçar-lo. I aquest és el gran problema, que és que la moral veiem que és imprescindible per poder perdurar i aconseguir la sobirania, perquè sense moral s'acabarà dissolent, però alhora sabem del cert per experiència que per més que es pugui posar moral en el govern, tots els governs acaben d'alguna manera pervertint-se. Això de fet és una mica el que ja deia Aristòtil, no? I el que acaba passant és que ens diu l'experiència que no hi ha cap govern que hagi perdurat fins a dia d'avui. I és que si ho mirem, ara mateix dius, home, no ens agrada gens això que diu Hobbes. Jo vull que les lleis siguin morals. No vull que les lleis siguin fins i tot immorals o irracionals. Però, ostres, mirem la nostra història, hi ha algun govern que hagi perdurat. Doncs ell diu, clar, és que és impossible aconseguir un govern perfecte, perquè la humanitat no és perfecta. I, per tant, dir que hem de fer un govern moral acaba, de fet, la conclusió de la vida tan així, diu, com diu Plató, això no ho farem fins que els reis no siguin filòsofs. Però ho diu una mica amb sorna. Molt bé. Hi ha alguna altra pregunta? Francesc, si us plau. Un moment al micròfon. Bé, doncs, a mi m'ha semblat que tot plegat el Leviatan és una justificació filosòfica molt rotunda de la necessitat de l'Estat. És a dir, que, no sé,
que a Hobbes el problema que l'interessa no és quina forma d'estat o de govern, sinó què passaria si no hi hagués estat, no? Que no sé si ell utilitza el terme anarquia i la pregunta anava una mica per aquí. Quina lectura se n'ha fet des de les posicions anarquistes o des de, diguem, els pensadors proclius a l'anarquisme? El marxisme més aviat hi deu, pel que has dit, i té una connexió amb el tema de la necessitat de l'Estat, evidentment. Bé, de fet hi ha un filòsof italià que es diu Norberto Bobbio, que ell diu que el recorregut històric de la filosofia, justament sobre la necessitat que sortim de la natura i arribem a un estat que pugui controlar la nostra naturalesa, d'alguna manera, comença en Hobbes i acaba en Marx. Perquè, de fet, en la filosofia de Marx, el que es pretén, a última instància, és l'extinció de l'Estat. Per tant, aquí podrien coincidir, no?, amb els anarquistes. Per tant, en aquest sentit, podríem dir que en el fi acaben divergint. I t'ho dic perquè la lectura marxista és la que conec. La lectura de l'anarquisme no la conec, però sí que conec una línia d'estudis que s'està fent en relació a Proudhon, que alguna cosa té a veure amb l'anarquisme. I sens dubte hi ha algunes línies que podrien portar a dir-nos que l'anarquia pròpiament no és l'estat de guerra, sinó que l'anarquia fins i tot és una realitat necessària pel manteniment de la pau en el si de la sobirania. I és que nosaltres, per exemple, quan hem traduït Commonwealth per república, és perquè Commonwealth, de fet, el que alguns equívocament han traduït per estat, per exemple, la traducció castellana de Leviatán de Hobbes, de Carlos Mellizo, es diu el Estado cada cop que diu Commonwealth. De fet, es diu Leviatán, la forma, matèria o poder del Estado civil o eclesiàstico. I nosaltres hem posat de la república, perquè de fet república ens sona més al bé comú, a part d'altres qüestions, de que, per exemple, en llatí no diu status ni altres paraules, sinó que diu civitas o res pública, de fet. O sigui que, en aquest cas, creiem que és justificat. Però vull dir que no necessàriament és l'Estat, la Commonwealth. És a dir, la forma de sobirania que està defensant Hobbes és la que l'estat modern, l'estat-nació modern, que pròpiament és consolidat amb la Revolució Francesa, diguéssim, el que tenim com a estat-nació modern amb tots els seus cognoms, la seva forma de poder és la sobirania que fonamenta Hobbes. Ara bé, Hobbes no està parlant de l'Estat. De fet, estat per Hobbes pròpiament és un poder fragmentari. Hi ha l'estat eclesiàstic i l'estat civil. Mentre que la Commonwealth és el poder comú. Aleshores, la lectura anarquista d'alguna manera està dient-nos que, com que Hobbes també preveu que la llibertat del ciutadà és el silenci de la llei, doncs una cosa és la restricció necessària que en comú, fins i tot un anarquista considera que ha d'haver-hi algun punt de decisió, una assemblea. Aquesta assemblea, que decideix el que sigui que decideixi, és sobirana. Altra cosa és que intenti intercedir aquesta assemblea amb tots els aspectes de la vida dels habitants d'aquella comunitat. Això no és el que diu Hobbes. Ell parla que ha d'haver-hi silenci de la llei i a partir d'aquí hi ha les lligues privades entre els súbdits, hi ha totes les formes d'organització lliure i autogestionada que puguin arribar a tenir. Aquesta lectura, fixa't que és la lectura justament més liberal que s'ha fet de Hobbes i alhora els llibertaris el capitalisme llibertari, però alhora també des del que seria el comunisme llibertari també s'ha pres d'aquí per una interpretació cap a Proudhon. O sigui, és un embolic perquè tothom diu que Hobbes està dient alguna cosa de sí. Sí. Molt bé.
Doncs moltíssimes gràcies, doctor Roger Castellanos, per aquesta magnífica conferència. També moltíssimes gràcies a tots vostès per la seva assistència, per les seves preguntes, per la seva fidelitat. I ens retrobem el 25 de maig amb la darrera conferència d'aquestes vetllades filosòfiques, que anirà a càrrec del doctor Ignasi Rubiró i que serà sobre mite i folklore a Osona. Moltes gràcies.